Estem en un moment que hi ha una classe mitja empobrida. L'alta restauració a Barcelona està tocada, són molts, són molt cars. Jo a l'Abrevadero em moria de gana, vam obrir l'Alquímia, ens van donar una estrella de seguida, vam sortir el reportatge del New York Times, allò se'ns va omplir i no vam saber conservar bé els clients. Llavors el restaurant perd ànima. Tu ets aquests pocs cuiners que va decidir no passar pel bulli, no? El bulli era molt dur, En algun moment has pensat, si tu haguessis dit que sí... No sé què m'hagués succeït. I sempre tinc a vegades la impressió que m'hi hagués quedat anys. Jordi Vilà, benvingut al primer torn. Moltes gràcies. Avui dinaràs, esperem que bé. Quan ha sigut el teu últim àpat, així, de restaurant? Fora de casa, El meu últim àpat de restaurant, doncs el dissabte. Bé, es pot dir on vas anar? Vaig al Vivant de casa meva. Ah, bueno, molt bé, Molt bé. Sí. Però bueno, al migdia vam anar a la Cris, que és una noia que havia treballat amb nosaltres uns quants anys ara a l'Alquímia, de cuina, i ara ha obert un restaurant seu a Tarragona i vam anar a fer el menjar d'empresa allà. Vull dir que va ser divendres, dissabte a migdia, dissabte a la nit, i això ha sigut. Vas agafar l'equip i te'ls vas endur a veure una antiga companya de feina. Correcte, bueno, és una forma de recolzar, no? Tot plegat, acaba d'obrir, llavors tots són records també dels teus inicis i tot plegat, i sempre és un moment que necessites recolzament, no? De fet, és una manera de fer pinya, no només a la persona que comença, sinó amb l'equip, no? Quan hi ha aquesta família, no de sang, però sí que la família de l'equip del restaurant, que forma part del teu dia a dia, la família amb la qual treballes... Absolutament, absolutament. Sí, és un tema... A més, és que hi ha molta amistat, vull dir que sí, total. Perfecte. Si et sembla bé, abans de començar l'àpat, no sé què et sembla si ens refresquem, perquè clar, estem amb aquestes temperatures que tenim al país, ens refresquem una mica amb una beguda sense alcohol. Perfecte. Que és la mà de sant, que és un refresc tranquil, sense bombolletes ni agulla. Tinc el de Farigola, i, a més, també tinc, aquest també és de Farigola, o tinc el de... Què tenim aquí? Menta fresca, el que prefereixis. Què et ve més de gust? Ara, doncs mira, una mica de menta. Em sembla fantàstic. Després voldré provar l'altre, també podré, no? Jo és que faré Farigola. Jo soc molt de Farigola, sí. Sí, jo també, però dic, bueno, amb la calor i tot això... Doncs vinga, tot teu, una mica de menta fresca. Perfecte. Que és el mà de sant d'Alemany, de mels alemanys, que és aquest refresc, la dolçor natural de la mel. I jo soc molt de Farigola. Bueno, de fet, soc molt d'aromàtiques, jo, Una cosa que m'agrada molt, les aromàtiques. Podem deixar-ho per aquí. I fem un brindis per començar aquest àpat. Sí que vull que et deixis portar una mica, No, vull en Jordi Vilà més en estat pur, més... No pateixis, no tinc plan B normalment. No hi ha filtres? Pocs. De fet, parlem dels filtres, parlem de com són, no? En Jordi Vilà, quan surt de restaurant, continua sent aquest professional... quan està tancat a casa seu, a l'Alquímia, o es deixa portar una mica, es deixa aconsellar, vas a gaudir o tens aquest punt, aquest defecte professional que tot ho observes? No. Vaig a gaudir, aviam, el que intento és seleccionar llocs on pugui gaudir. És a dir, una part professional que sí que selecciono i trio, val? Llavors, perquè si no, llavors tinc altres estratègies. Però l'actitud és anar a gaudir i anar-m'ho a passar bé. Sempre dic, a mi no se m'ocorreix anar a un espectacle, a un teatre, a un cinema, a un museu, a no gaudir, no? Llavors, jo vaig a un restaurant a gaudir, totalment. Ens trobem a vegades, no?, que quan tenim clients, no?, parlem una mica dels clients, que ens trobem clients que sembla que vinguin ja empipats i predisposats a que tot vagi una mica a tort, no? A vegades també hi ha d'aquests. Sí que hi són, però és minoritari. El que passa que ocupa molt d'espai. És a dir, quan tu tens un client que pel que sigui té unes exigències... Jo, per exemple, mai he anat a un restaurant i mai he demanat una taula determinada, no? Llavors, hi ha clients que volen una taula determinada. La majoria, després, diguéssim, tenen un comportament exquisit,
Però el fet de demanar una taula ja és una cosa que a mi no se m'ocorreix, no? Per exemple, doncs això existeix, però ja és una pista de que ja hi ha unes quantes coses que has d'anar al tanto i et va portant cap a un lloc que, i si el client és molt complicat, ocupa molt d'espai. Ocupa molt d'espai i mina molt la moral de l'equip, no? En aquest sentit. Bones! Ep, Com esteu? molt bé. Bé, Jordi, ens fa molta il·lusió que estigueu aquí. I res, ens ha arribat que ets molt fan d'un plat, que ara amb aquesta caloreta ve molt de gust, la veritat. I és l'esqueixada, així Home. que traiem les cartes, que Fantàstic. avui no cal triar. I res, potser podríem dir que és l'amanida més emblemàtica de la nostra cuina, que és aquesta esqueixada de bacallà, que rep el nom del propi gest d'esqueixar aquest bacallà, que no és que el tallem, sinó que l'arrenquem amb les mans, li trenquem una mica les fibres i l'esqueixem. I res, simplement és un plat que, curiosament, antigament es veia molt a pagès. Els pagesos, durant les seves jornades llargues, menjaven esqueixada per recuperar forces, perquè era dels pocs peixos que encara arribaven en bon estat a interior. Clar, el teníem a disposició, no, Jordi? El bacallà ha sigut un dels peixos de muntanya, no podríem dir, en aquest sentit? Clar, exactament. Ha sigut un peix que diguéssim, que com Jesucrist s'ha de ressuscitar, diguéssim, perquè ens arriba d'una manera, llavors el posem en veu i és... Sí, jo sóc un fan absolut d'aquest plat. De fet, jo tenia el dubte de, com sabem que és dels teus plats preferits, entenem, doncs, que prefereixes abans l'esqueixada que un empedrat, no? O que podria ser més o menys el mateix? Per què l'esqueixada i no l'empedrat? Mira, perquè segurament amb la llegum m'agrada més amb una temperatura calenta, no ho tinc més associat aquí, tot i que m'agrada l'empedrat, diguéssim, però l'esqueixada, saps què passa? Que a més, ara que la gent parla tant del ceviche, i jo dic, a mi això em sembla una amanida conceptualment d'una modernitat absoluta. Que podríem dir que és el ceviche català, no? Bé, no, és l'esqueixada, perquè... És a dir, la podem nombrar pel seu propi nom, no? Sí, també. No, diguéssim. Jo no sé si el ceviche és l'esqueixada peruana. Clar, també, clar. Jo potser això sí, però... No, però és un plat, diguéssim, que és fàcil, és nutritiu, fresc, és, bueno, màgic. Jo, sincerament, també sóc de les que prefereixo l'esqueixada a l'empedrat. I res, que al final és un plat molt senzill, no? Vull dir, amb 4 coses tenim un plat que és fabulós. I res, en aquest cas, tenim un tomàquet, que a més ara tenim de temporada, un tomàquet rosa, és un tomàquet exclusiu de l'Ametller Origen, que es diu Tip Top, que ens encanta, i res, amb una mica de pebrot, ceba, unes olives, i molt ben amanit així. Bueno, en aquest cas és un oli d'arbequina de Siurana. Perfecte. Ja ho tindríem. Molt bé. I a més me'ls has acabat amb uns microbrots fantàstics. De cangarús àcids que acaben de perfeccionar el plat. Perfecte. Doncs, escolta'm, jo crec que aquesta esqueixadeta la gaudirem. A més, se'ns posarà molt bé. Home. A més, tots dos estarem d'acord amb una cosa, és que tenim gana. Ja està complet, guardeu-vos lloc. D'acord. Molt bé, doncs res. Moltes mercès. Bon profit. Que vagi molt bé. Gràcies. Jordi, una esqueixada, un plat aparentment senzill, però que també, deixa'm dir, té la seva intríngulis. Per tenir una bona esqueixada, no? Necessitem un bon tomàquet, un bon bacallà, una bona oliva negra, no? Bueno, de fet, per la seva senzillesa és la seva dificultat, no? Aleshores, necessitem aquí això ben bé que dius, no? Evidentment, en temporada, que és ara a l'estiu, això, doncs és quan, sobretot pel tomàquet, és el que marca sobretot la temporalitat, perquè el bacallà està tot l'any, no? Un bon oli el podem trobar tot l'any i el que determina aquí la balança és el tomàquet, no? Tot i que es pot fer amb... I després això té el tema que és els amanits, el tema és amanir-ho bé. Encara no he provat, però la clau que moltes vegades... Doncs tasta, perquè jo he pogut tastar-ho i crec que està amanit amb el seu punt just, però que això que deies, aquí el tomàquet té un protagonisme important, aquesta dolçor d'aquesta tomata. Però sobretot que el bacallà estigui salat. Encara normalment anem traient all, anem traient sal, anem traient picant, anem traient farina, anem traient les coses... I llavors hi ha un moment que es fa difícil, segons com, dominar els gustos, no?
quan anem traient tantes coses. Estem en un moment on dessalem massa el bacallà, allò que dius, ostres, no? També, no? Ha passat això, eh? El bacallà ha de tenir el seu punt de sal. Bé, és que quan et ve aquell client que vol la taula del racó, com et passis una mica amb la sal, de seguida el tindràs que et dirà que, és que estava salat. Llavors, aleshores, en el fons, normalment no volem tenir problemes, no? Llavors, per no tenir problemes, evites tot el que et pugui sorgir problemes, però hem de vigilar perquè llavors podem caure en una esterilització de la cuina, en aquest sentit. I això també, deixa'm que fem aquesta reflexió, perquè és important, està passant amb això que deies també, no? Ara les picades no poden portar pa, no poden portar possiblement avellana, no? Quan anem de fet, hi havia No, l'all. L'all mateix, no? Clar, estem en aquest moment on deixarem de fer picades perquè si no hi ha aquell client que el pa no pot, la galeta no pot, l'all no pot, o el fruit sec també és un al·lèrgen, ara que també està a l'ordre del dia, no? Sí, bueno, tot això està, i és veritat que com a cuiners i els restauradors ens hem hagut d'adaptar una mica, no? Has de tenir les opcions, has de tenir l'altra part per suplir, perquè si no et posa en un problema, perquè pots trobar-te en una taula que hi ha algun que té un problema amb els làctics, no? Uns altres que amb els fruits secs. Llavors no pots estar improvisant, constantment. Has de tenir plats d'aquests que siguin memorables, però que tinguin aquesta... L'opció. L'opció que contemplin a tots els comensals, eh? Sí. De fet, l'esqueixada dèiem que era un dels teus plats preferits. Té alguna vinculació familiar, l'esqueixada, o és un plat que amb el temps te l'has fet teu? És un plat d'aquests que t'agraden? De fet, no, mira, de fet, la meva mare, que havia treballat al mercat, amb el món del bacallà, precisament, però no ve per aquí, el fet. Vull dir, no et diré, és una coincidència. A mi m'agrada perquè el trobo, perquè és un plat que quan el rumies, i de fa molt de temps que sempre m'ha agradat, és un plat fresc d'estiu, i a més, que, és a dir, per mi seria com t'ho diria, és a dir, és que el trobo molt modern, és que és un plat que el trobo d'una modernitat absoluta, no? Tot i que a la cuina catalana hi ha unes amanides que són fabuloses, que és la xatonada. La xatonada, fantàstica. Que l'escalivada, que la podríem posar, no? A l'empedrat i l'esqueixada. És a dir, és una joia que tenim amb unes amanides diverses. Sí que és cert que l'esqueixada i l'empedrat s'assemblen força, però la resta no. I això no, bueno, és una... Jo ho reivindico. A part que és una cosa que és un recurs que jo tinc a casa a nivell casolà, de tenir bacallà mig salat, que es conserva bé, que li acabes de donar l'última aigua o li fas tot el procés i a l'estiu, no? Allò que no tens ganes de cuinar, que no vols fer res, que vols fer alguna cosa ràpid, aquell tomàquet que ja estàs fart de menjar amanides de tomàquet no sé quants dies seguits, no? Perquè és un no parar, doncs això és un complement fantàstic. Deixa'm dir, abans que parlàvem, jo crec que aquesta esqueixada, això que has dit, està molt bé. A mi m'està fascinant. Jo ara mira, poder fa molts mesos que no menjava esqueixada, moltes vegades perquè ens deixem portar per plats, quan anem de restaurants ens deixem a portar per plats de... Doncs això que dèiem, de tècniques més elaborades, o amb més feina, que ja té la seva feina, una bona esqueixada, ja el que deies tu, de salar el bacallà, però deixa'm dir que aquesta esqueixada m'ha fascinat. I aquests microbrots de cangarús trobo que fan el seu joc, la importància de saber col·locar un microbrot, aquestes coses, que això possiblement sigui una modernitat, ben utilitzada. Està bé, és a dir, al final hem d'anar girant amb els temps que ens van corrent, aleshores les modernitats. Jo no n'hi poso, jo t'haig de dir que jo personalment, és a dir, està molt bona aquesta esqueixada, vull dir, vagi dit per endavant, però jo normalment, és a dir, jo la poso només amb tomàquet, el bacallà, i li poso la ceba, que la faig al cop de puny. Fantàstic. Vull dir que ja d'això fa molts anys, i és l'únic que hi poso, d'acord? Una mica d'oliva, i a l'oli, ja està. Llavors la ceba ja té el punt de vinagre i no hi poso res més, no hi poso pebrot. A l'empedrat sí que hi poso pebrot. A l'esqueixada no. A l'esqueixada no.
Llavors, però m'hi agrada. Sí, ha quedat molt bé i això Sí, també sí, sí. formaria part de la riquesa de cada casa, no? Sí. Ficar-li pebrot, no Sí, ficar-li, home, sí, suposo clar que aniria per aquí, no? Sí, perquè a més, amb totes aquestes coses, quan agafem de coses que és la cuina casolana, no podem pretendre crear un cànon de què es posa i què no es posa. Pues, poses el que t'agrada i el que no t'agrada no li posis. No passa res. És així. No? Jordi, quin paper tenia la cuina a casa teu? Allà al Papiol, no? Vens al Papiol? Neixes al... És nuclear. Allà era nuclear. Vull dir, era per on es vehiculava tot, diguéssim, no? Vull dir, el meu pare tenia una farmàcia i la farmàcia, doncs, obries la porta i entraves a la cuina de casa. No? Llavors era d'on passaves de la casa, diguéssim, a la botiga, no? I llavors allà a la cuina passava. Ma mare ha cuinat molt, som 5 germans, no? I diguéssim doncs, que ha sigut total. Hi ha alguna olor, algun record que et porti en aquella cuina en algun moment? Llavors, avui s'està cuinant... Moltes. Sí, però clar, de l'escudella, dels macarrons, dels canelons, del gazpacho, per exemple, no? Dels panellets, perquè a casa doncs, ens fèiem anxoves, a l'època dels panellets es feien els panellets, no? Vull dir, veies passar les estacions de l'any, no? Vull dir, quan tocava bledes també, moltes bledes, que allò era un moment una mica dur. Però era la temporalitat, tenia això, no? Era la temporada de bledes, entraven bledes i a més que abans les bledes doncs ara sabem que es poden coure molt poc i poden ser molt interessants, però abans això no era així i llavors hi havia el moment. Hem fet aquesta, no sé si dir-li evolució, perquè la cuina de la padrina o la cuina de la mare o la cuina de la iaia ja venim d'allà, però sí que és veritat que amb el tema de les coccions hem fet algunes variacions importants, no? El tema de les coccions dels peixos, de les verdures. Jo veia a la mare que posava a bullir verdures i no sabies quanta estona portava aquella verdura a l'aigua, no? Passa que, sí, però saps què passa? Que la mare posava a bullir verdures, però és que normalment tenia una rentadora, havia de recosir una cosa, s'havia de netejar els banys, és a dir, estem parlant que era la persona que s'encarregava de fer les feines domèstiques de casa. Aleshores, la olla amb el brou era perfecta perquè tu fas allò i en 5 minuts de preparar-ho allò va fent, i al cap de 2 hores et surt un brou que funciona, i això es feia amb la traslació amb les verdures, de dir, poso una olla, hi poso patates, hi poso tal, vaig coent i vaig fent, i a més, m'he despistat, se m'ha allargat, i aquella verdura, això patia les conseqüències, està clar, sí. I això ara s'ha anat parametritzant, no? La cuina professional, no? Ens ha vingut a dir que això també hi ha una altra manera de fer-ho, no? És així, Sí, totalment. Sí, totalment. Les tècniques culinàries, les noves maneres de coure, tot això, aquest peix, si no supera els 65 graus, estarà perfecte, no? I a vegades les coccions, això que deies, no? Però, clar, gran paper de la dona, gran paper de la mare aquí també, no? Que no només havia no només havia d'alimentar la família, sinó que havia de fer totes les tasques, no? Clar, és a dir, que tampoc no podem exigir, diguéssim, a vegades molt més enllà, a més que moltes vegades venien de... És que, clar, hem de veure d'on procedeixes, qui t'ha ensenyat a cuinar, com cuines, com n'aprens, no? Aquí el llibre de l'Ignasi Domànech de la Teca va ser també importantíssim perquè era un recurs per les dones per aprendre, que no llegeixis el pròleg de què parla de les dones i tot això perquè fa esgarrifar, però perquè els temps han canviat per això. Els temps han canviat, però en tot cas, aleshores, clar, vull dir, aquí es feia el que es podia, no? Jo he tingut la sort que a ma mare li ha agradat cuinar, no? Ha sigut una persona amb molta motivació per la cuina, ho ha viscut com una entrega de carinyo, d'amor, d'una cosa... És a dir, la cuina té una cosa molt maca que tu estàs fent una menja, la poses a taula i veure com algú està sent feliç amb allò et dona un retorn brutal, no? I això, ella anava fent i no parava, no? Vull dir, i això era una cosa bonica. A més, és un retorn immediat, que passa molt ràpid, però és immediat. Tens el plat
tens el plat, posen el plat a taula i saps que ja estan gaudint. Sí que passarà molt ràpid, és molt fugaç, Sí. però Correcte. tens la propina o l'agraïment el tens ipso facto, eh? Sí, sí. Aquest també és el problema, per això, que tot és immediat amb la cuina. Rapidesa. Llavors, el fracàs també és immediat, no? Llavors, amb la cuina, vull dir, la pràctica et dona sort o et dona mala sort. Llavors, ara estem en uns moments una mica complicats des d'aquest punt de vista. Us atonyinen... No, però jo dic a nivell familiar, a nivell de l'entorn no professional, que dius, no hi ha un altre. Tu per tenir sort cuinant has d'haver estat cuinant. Ningú té sort el primer dia que fa una esqueixada, o per senzill que pugui semblar, no? Perquè tu has de tenir al cap una associació de la sal del bacallà amb la dolçor del tomàquet, amb el punt del vinagre, tot allò. Al final, una esqueixada mal feta és un desastre, Mal amanida, una esqueixada, és un desastre. És un desastre. Clar, i aleshores la pràctica és important. De fet, hi ha una qüestió. Tu has reconegut alguna vegada que abans de cuinar el que més t'agradava era menjar. Quan en Jordi Vilà decideix que la cuina pot ser una manera de viure, una manera de guanyar-se la vida, quan ho decideixes, això? Bé, jo et diria que jo hi ha un moment que et dic que ho decideixo, no? Però no tinc credibilitat davant de ningú ni davant de mi mateix. És una sensació. A mi tot el tema, abans d'això jo volia ser pagès. Dic, no, és que jo vull ser pagès, i després ja de seguida vaig voler ser cuiner, però estem parlant que sóc un nano de 13 anys o així, que no cuinava. Jo a casa no cuinava. Vull dir, potser ajudava amb alguna cosa, però m'interessava més anar a jugar a futbol o tot això que cuinar com a tal. El que passa que un cop m'assentava, no, doncs allò sí, allò m'encantava. I dic, home, poder saber fer això, aquí va començar aquesta inquietud. Després i aquí em vaig iniciar. Hi ha algun plat que records, aquell plat que deies estava esperant, aquest plat ha d'arribar, m'encantaria avui arribar a casa i que hi hagués aquest plat, aquell plat que recordes, que estimes, que... Igual que les bledes eren bones però es feien pesades perquè veníem d'aquella temporalitat que venien totes de cop i es menjava molta bleda, aquell plat que deies, m'agradaria arribar a casa avui i trobar-me aquell plat. Home, et diré que l'arròs a la cassola. No et diré els macarrons, que també, te'n podria dir molts, però l'arròs a la cassola és un plat de... Sí. I a l'arròs a la cassola hi havia una mica el que hi havia? Havien variables o en aquest cas es feia arròs a la cassola amb consciència? Ja és un arròs a la cassola que porta cloisa, que porta algú d'escamarlanet petit, que porta una mica de sèpia, que porta el seu sofregit, el brandy... Sí. I en aquest cas... Sí, la cloisa te l'he dit? Sí. I no hi havia la part... Era un arròs a la cassola mariner, no hi havia la part carnívora, aquest mar i muntanya, no el cas. No, això ho teniu els de Girona, que esteu sempre esteu molt pesats amb això, que la salxitxa i el costelló, però al final és a dir, hi ha una cosa que és arròs i una altra cosa que és la cassola. Llavors tu estàs a l'Ebre o estàs a Girona o estàs a Lleida i aquell arròs a la cassola són coses diferents. Tal qual. Ara, si l'origen de l'arròs a la cassola és a Girona, no ho sé. Nosaltres els de Girona ens pensem que, ja ho saps com som els de Girona, que som molt especialets en aquest tema i sembla que els arrossos a la cassola sempre ha d'haver-hi aquesta part carnívora. Jo us admiro molt, i no ho dic amb segones, és a dir, admiro més els italians, però els de Girona també moltíssim. Ens hi apropem una mica, no? Aquest tarannà italià que lo bo ve de Girona, no? Bueno, sí, es fan coses molt bones, sí, totalment, sí. Deies això, no?, que t'agradava menjar. Què has après menjant? S'aprenen coses menjant, no?, i ensumant una mica, no?, i anant a mercat. O sigui, ja no parlo de cuinar, l'acció de cuinar, parlo de... Què has après? Abans de cuinar, aprenies menjant? Home, i tant. Jo diria que a dia d'avui el que em passa és que jo ho entenc tot a través del menjar, diguéssim, no? És a dir, tot ho aplico amb altres terrenys, ho aplico a través del menjar. Llavors, tots els meus coneixements venen a través del menjar. Les temporalitats, l'observació, la paciència, la perfecció, tot ho mesures amb això. Després, com a cuiner, després com a acte de menjar,
doncs, evidentment, doncs, hi ha una forma d'estar, hi ha uns protocols, hi ha una educació, no? Hi ha unes maneres que ho veus, no? Si et poses, la gent que agafa i es posa primer o primer et dona per no? La generositat, el compartir, el tall més gros, això ho veus menjant, diguéssim, no? En una taula es veuen moltes coses, Es veuen moltes coses, i tant. Veus qui... Estic molt d'acord amb això, I no, ara em diria una bestiesa, però sabries amb qui marxar de viatge i amb qui no marxar de viatge en una taula menjant. Sí. Amb qui compartiries? I amb qui no et casaries. També. Sí, home, clar. Sí, no, a més, sí, clar, hi ha una forma de... Ara no ho sé, ara també... Abans, per exemple, amb els restaurants gastronòmics, hi havia un tema que hi havia una litúrgia entorn de la taula, de la celebració, de l'excel·lència, que tot això era important, des de la vestimenta, des de les maneres, tot era important, diguéssim, no? I ara també és una cosa que cada cop està havent-hi una mica de barreja, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors, ara jo soc un tio del segle XX, al final, no? Llavors, ara ja estem al 26, jo hi ha coses que ja em començo a despistar una miqueta, perquè sí que és veritat que amb els paràmetres del segle XX, tu com veies menjant una persona, sabies on més o menys s'equivocava o no. I ara, el que no sé si m'estic equivocant jo, saps? Llavors... La modernitat, no? Això de la modernitat, els cicles, tot canvia. Correcte. Però sí que és veritat, Abans, temps enrere, tots aquí els dos tenim una certa edat a taula, i quan anaves a un restaurant gastronòmic t'engalanaves una mica, no? Per exemple, per anar... Que podies, perquè, clar, jo m'anava a restaurants gastronòmics sent un xavalet, amb la meva dona, amb la Sònia, i anàvem, i, bueno, evidentment, anaves amb el cotxe que anaves, vesties com... Però, bueno... Aquell dia era un dia especial. Era un dia especial. I tot ajudava que fos especial. Sí. Jordi, anem per aquestes últimes olives, però la cuina catalana, sobretot, és memòria o és quelcom més que la memòria? Mira, jo sempre li dic quan a vegades em diuen que signi la carta, que no m'ho demanen gaire sovint, però de tant en tant m'ho demanen, i sempre dic que la memòria d'un territori es manté a través dels seus plats, no? Vull dir, i el menjar és memòria absoluta. A més, té un poder tremendo, vull dir, no podem ni escollir. Vull dir, tots tenim la sensació, a vegades, d'un gust, d'una olor, d'algú, és a dir, però ja no el menjar, és a dir, és que el menjar és olor, saps? No, aleshores, entre altres coses, però si tu estàs què et diré, vas pel bosc i et ve l'olor, ara mateix, aquesta època de l'any, se'n va el saüc i ve l'olor ja de les figueres, i això et fa un viatge del record a la teva infància, amb una... Però és que de sobte és com no té una capacitat d'evair-te de la realitat i portar-te allà, que és espectacular. De fet, ara no. Totalment d'acord. Ara quan has dit això de se'n va el saüc, ve les figueres, ara que estem en aquest moment de l'estiu en el que estem, passejar-se per un hort i fregar aquella tomatera i com desprèn aquella olor. Jo és una olor d'infància total i absoluta, quan el pare tenia el seu planter i feia el seu hortet, només tocar aquella fulla, aquella olor de tomatera, no? Allò té una força que és tremendo. A mi hi ha una cosa que m'agrada explicar molt de la cuina, que nosaltres com a cuiners, nosaltres l'home en el seu moment, el domini del foc va ser importantíssim, no? Els cuiners és una cosa molt més minsa, però el domini dels sabors, no? Tu tens allà una ceba, tens un pollastre, tens un all, tens la farigola, aquells gustos, tot allò està allà, no? Llavors, el cuiner, no? És a dir, enfrontar-te amb tot això, que un pollastre amb una ceba no es porten gens bé. Vull dir, si es poguessin generar un diàleg, dius... No s'avindrien. No sé què fas tu, no? Però a través d'una cassola, a través d'un oli, a través del temps, de rostir-se, fent que siguin molt amics, que allò harmonitzi, que allò funcioni, que allò sigui una meravella, no? A mi tindre el domini dels gustos
no? Perquè com a cuiner ens passa, i a mi em passa, em segueix passant, a vegades tens un gust o tens alguna cosa al cap que vols reproduir, però quan mous les mans no acaba de sortir allò, no? Això la gent que cuina poc encara li passa molt més. I contra més saps cuinar, tot això et va encaixant més, no? Diguéssim. Aquesta intuïció, no? De tenir unes hores de cuina, no? De tenir el rodatge fet de la cuina, no? Aquesta intuïció, ser capaç d'amalgamar coses que possiblement, si no ho tens, no series capaç. De fet, hi ha plats de la cuina catalana que part del seu èxit segurament és aquesta història que hi ha al darrere, no? Aquestes coses, bueno, ara estem visquent a la ciutat de Barcelona i altres ciutats de Catalunya, no? S'estan recuperant aquests capipotes i les mandonguilles. Inclús aquí la directora del programa, la Gemma, que a vegades li fa una mica d'esgarrifança, inclús ha tornat aquests macarrons de les iaies. Quantes iaies cuinaven macarrons, no? La clau de l'èxit és que també hi ha una part d'història darrere d'aquest plat? Jo crec... Clar, al final hi ha un tema de modes, moltes vegades, i tampoc està clar que ara està de moda, això. És a dir, està de moda allò de lo local és universal, per dir alguna cosa que deia en pla, no? Veritat? Però és així. I què passa? Que quan nosaltres agafem i parlem de què tenim aquí local, quina és la nostra cuina, el nostre argumentari, el nostre receptari és amplíssim. Dit això, si tu ara agafes, no sé, el gran llibre de la cuina catalana del Josep Lladonosa, no? I el fullegem, veuràs que ara tu m'has dit que feia quan que no menjaves una esqueixada? 3 mesos? Poder més. Bueno, doncs el 85% de les receptes d'aquest llibre tu fa 15 anys que no els menges, per dir alguna cosa, segurament, perquè ens passa a tots. És a dir, una cosa és el que ha sigut i el que tenim de bagatge de la cuina catalana, i l'altra cosa és, vull dir, les vegades que ho mengem, no? És a dir, ningú segueix pintant com el romànic. Aleshores, amb la cuina hem d'anar veient com allò que tenim, aquesta gran meravella, que va sobrevisquent als nostres temps, què d'allò ho podem fer que sigui sexy, que sigui atractiu, que la gent li sedueixi, no? Perquè un ànec amb naps marronós, a mi m'encanta, però com a carta de presentació encara li falta. Diguéssim, no? Llavors, però això, per exemple, l'esqueixada és un plat supersexy. Això que has dit, modern. Modern. Aleshores, ens hem d'agafar aquí i hem d'anar, i l'obligació, com jo per lo menys, bueno, obligació no, però a mi el que em diverteix com a cuiner és intentar aprofundir i rascar una miqueta doncs, amb aquest receptari. Ja està clar que és una gran... És una meravella. Estem en un temps també que molta gent, és a dir, abans era exòtic posar o ceviche o posar, jo què sé, dinsum o tantes altres plats que venen d'altres llocs del món i dius, mira, que és una cosa d'una cosa diferent, d'algú que no menjaves a casa. Ara, què passa? Que a casa ja estem començant a deixar de menjar bacallars amb samfaina. Crec que, o els macarrons de la iaia, no hi ha la iaia fent macarrons, la iaia passa de tu. Llavors, hòstia, potser és a dir, per això, a contrapès, diguéssim, anem por ahí, anem als restaurants i ens trobem els macarrons i ens venen de gust menjar-los, perquè és un record que teníem que ja no el mengem a casa. Ja no tenim la iaia que els fa. Sí, correcte, no? O nosaltres hem perdut el contacte amb la iaia perquè tenim moltes coses a fer també, no? A la vida, sí, diguem-li com... Sí, depèn de la generació a la que pertanyis, no? Diguéssim, però una persona... La gent jove, les iaies no els estan fent els macarrons en general. Un cop dit això, i tanquem aquesta part de la conversa parlant dels restaurants i d'aquesta fama que han assolit els macarrons a dia d'avui, que ara si tu a la carta no tens... Tens un plat de macarrons a la carta? Pregunto. Però és que jo el tinc des del 2008. I és un d'aquells plats que segurament no pots retirar. Mira, és a dir, no... Explica. Jo no he inventat els macarrons, ni molt menys. Vull dir, hi ha un restaurant a l'Hispània que ha tingut sempre els macarrons i la iaia. Ha tingut les dues coses. Ha estat allà a disposició de tothom per quan ho volien i ho volien pagar també,
en aquest cas. Podríem parlar d'en Freixa, que també feia els macarrons, en Carles Gaig, vull dir, és a dir, els macarrons... Però, dit això, jo, en el seu dia, en el Vivanda, quan entro al 2008, un dels primers plats que entren a la carta són els macarrons. No? Per què? Perquè fèiem una cuina de barri, fèiem una cuina sense pretensions, senzillament d'acomodament, que poguessis anar, la mongeta verda amb patates, doncs allà ja la vam posar, diguéssim, però després jo tenia un altre tipus de client, el que va a la taula, és aquell de la taula, que tinc amistat i tal, vull dir, pensa que jo en el costat m'agrada, sempre hi havia una cosa, ningú em deixa fer-ho, del meu equip ni tal, no? Però jo sempre dic club radical com cal per tastaulletes i torracollons. És a dir, vull que vingui la gent que vol la taula aquella, que una mica més, perquè el client que ve un cop, normalment tot li està bé, però el que et ve diverses vegades vol 2 glaçons, o no hi vol llimona, o sempre vol que li deixis escuradents, tantes i tantes coses, però això és maco. Doncs a mi aquests, quan jo estava a l'Alquímia, que jo a l'Alquímia venia d'haver obert l'Abrevadero, i jo feia menús de migdia a 6 euros, d'acord, en el seu moment, i vaig anar evolucionant, i motivant-me i pujant els preus i intentant fer les coses millor i comences després un dia pots començar a gastar coses que ja no siguin sardines i musclos, aquestes coses, però jo feia macarrons. I després els clients que venien a l'Alquímia hi havia una part important que em deien Jordi, escolta, em pots fer, vindré però em podràs fer aquests macarrons? I els hi feia, saps? I d'aquí va començar a fraguar-se tot el projecte del costat molt abans, diguéssim, que era el voler recuperar aquest client local, perquè jo el client local el vaig anar perdent. Clar, vas agafant un altre tipus de client, un client que busca quelcom més que en un restaurant o... Mira, saps què succeeix? Que al final, però jo a l'Abrevadero em moria de gana, vam obrir l'Alquímia, vam començar a treballar molt bé, ens van donar una estrella de seguida, vam sortir el reportatge del New York Times, allò se'ns va omplir d'una forma desmesurada i no vam saber conservar bé els clients, no en sabíem prou, no érem restauradors, érem un cuiner i una cambrera que havíem obert un restaurant i que vam anar aprenent a base d'hòsties, no? Tal qual, directament. Llavors, què succeeix? Que tu et comencen a trucar els Smiths, que jo li dic, que són l'estranger, i tu el divendres dius, no, 7 taules de Smiths i 4 de Llopis, o González, és igual, no? Però què passa? Que el dimecres, hòstia, hi ha un moment que el Llopis no et truca, i va passant l'Smith, hi ha un moment que dius, hòstia, és que tots són estrangers. Llavors el restaurant perd ànima, perd esperit, i nosaltres va haver-hi un moment que vivíem amb aquesta realitat d'un excés d'estrangers, que cap problema, que són els que et donen més bona facturació, perquè tu estàs de vacances, estàs fent un extravol d'hotel, de tot, doncs gastes més. No hi havia d'aturador i la gent venia a consumir, clar. Exacte, però aleshores, i a través dels macarrons, d'alguna forma nosaltres vam començar a recuperar una sèrie de gent, de clients, que venien a menjar això. A menjar aquests macarrons. Tal qual. Fantàstic. Dona, que m'he enrotllat molt amb els macarrons. És un temacle, és un temacle. Us ha agradat o què? Molt. Jo veig els plats buits, així que... Estem contents. Ens quedem als coberts, Ens quedem als coberts, vinga. Sí. Era bona, l'esqueixada? Sí? Molt bé. Doncs ara seguim amb un plat d'aquests de cassola que quasi que estan més bons el dia següent, com són aquestes mandonguilles amb sípia. Perfecte. Exacte, és un plat que no ens pot agradar més, ja que representa a la perfecció una cosa que ens encanta de la nostra terra, que és aquesta combinació de paisatges de mar i muntanya. I és que a Catalunya, en poques hores estem a la platja i de sobte passem a la muntanya, als Pirineus, i bé, és un plat que porta, doncs, com diu el nom, un producte de mar, com és la sèpia, i de muntanya, com són les mandonguilles, aquesta carn. I al final és aquest concepte tan nostre que neix de la costa, que l'atribuïm molt a la cuina empordanesa, no? Però, vamos, que com unes mandonguilles amb sípia podem trobar infinits plats de mar i muntanya, no? Uns calamars farcits, un arròs de mar i muntanya. No sé si creieu que hi ha algun altre plat de mar i muntanya que pot competir amb unes mandonguilles amb sípia, que digueu, aquest també m'agrada molt. No, jo personalment, per mi aquest és l'estrella. Aquest és l'estrella perquè, a més, forma part, sobretot, de la cuina humil. Després hi ha el famós pollastre amb escamarlans o pollastre amb llagosta.
Sí. que es posava el pollastre per abaratir, perquè, no, perdona, al revés, es posava la llagosta Sí. o l'escamarlà per abaratir, perquè el car era el pollastre, Sí. no? És irònic com canvia... Exacte, sí, com ha canviat la cosa. exactament. Però a mi m'agrada aquest perquè aquest és el... Aquí a l'enginy hi ha aquesta cuina humil del no-res, no? Al final, és del no-res fer un plat així és meravellós. Sí, de fet neix de l'intercanvi aquest que hi havia de pagesos i pescadors que s'intercanviaven el producte Receptes i com estaven tan a prop, doncs va sorgir aquest plat. Així que res, teniu una mica de pa per sucar, que no Perfecte. falti. I res. deixeu-me dir una cosa, si l'oloreta que ens està arribant, això a la boca va pel camí, ja us avanço que... A veure, ja ens ho diràs després. Us ho direm. De fet, ara, mira, per fer-vos dentetes, vosaltres no marxeu, després, quan torneu, perquè tornareu, no? Després, Tant. clar, Sempre tornem. heu de fer una cosa que en Jordi no fa normalment a casa seu, no que no faci, aquí està molt xerraire i tal, però que no ve, li costa, no perquè no vulgui, no vol empipar al comensal, però ell no va a les taules. Què tal ha anat això? Què tal ha anat... O sigui, aquí no el veiem tan xerraire. La teva bateria social la reserves per estar a la cuina. Un cop estàs a fora, no, Jordi, és així, no? Mira, jo em vaig fer cuiner en una època que era una desgràcia. Arribes a casa i dius, vull ser cuiner, dius, hòstia, aquí problemes per tot arreu. Però en el fons, és a dir, què vull dir? Que jo volia ser cuiner perquè a mi el que m'agrada és cuinar. D'acord? Llavors, jo en el fons tinc essència de forner. I jo estic a dins de l'obrador, estic fent el pa, trec el pa, i tu quan vas a la forneria doncs demanes una barra de quart o una barra de mig, però no demanes pel forner. Per forner, que surti el forner que li ha quedat molt bo la bagueta, avui la barra de quart. I que està molt bé, que no... Jo no em puc queixar perquè d'agafar un ofici que és dur i és duríssim i ho segueix sent, val? Però que després tingui aquest reconeixement i que ens haguem pogut resituar com a persones decents, els cuiners. Persones decents. També està bé, no? També està bé. Doncs no em puc queixar, però jo segueixo tenint l'essència meva de que jo sempre tinc alguna més a fer de la meva feina, no? I després un dels regals és parlar amb clients i conèixer clients i són oportunitats, però és que no tinc temps per tantes coses. Doncs no et pots dividir. Si aneu a casa seu, no li tingueu en compte, que està molt enfeinat i ell continua, en aquest sentit, preocupat per el que passa a la cuina i a la sala ja té un equip que es preocupa de com està la gent de la sala. Sí, cadascú... No, jo també. Home, aviam, ara sembla que... No, home, no, que ara no és... Bueno, una mica, Jordi, una mica. No, és que també xerro massa, que després la meva dona m'ho diu, saps? Diu, Jordi, distància que corri l'aire, saps? Una mica, saps? Perquè a vegades t'enganxes... Perquè a mi m'apassiona això. Tranquil que parlaríem molt poc si estiguéssim parlant d'altres coses, Vull dir, no... Però si parlem d'això, doncs sí, m'allargo. Clar que sí, fantàstic. Doncs després, mira, jo ara, si us sembla bé, serviré una copeta de corpinat, de Jovicams de Serva Família. T'assembla bé, Jordi? Home, sí, m'assembla bé. Amb aquestes mandonguilles jo crec que sí, es cau perfectament, no? Em sembla perfecte. Jo sóc molt I a més celebro molt que estiguin a Corpinat perquè fan molt bona feina. De fet, una de les coses que també està succeint en el sector, això és la gastronomia líquida de Catalunya, una cosa que està succeint en aquest sector, en el sector de la bombolla, és que també han volgut organitzar-se, han volgut defensar una altra manera de fer bombolles, una altra manera de defensar a les persones que estan a la vinya, no? Collint aquell raïm i tot plegat, no, Jordi? És que va totalment tan lligat com la cuina, diguéssim, no? És a dir, si la cuina és territori, és tradició, és entendre una forma d'estar, una forma de viure d'aquell propi territori, amb això, doncs, és la terra pura i dura. I tant. Doncs, família, després us guardarem una miqueta, mirarem de no veure el tot. Home, això és bacanta, servir-ho aquí davant nostre sense poder tastar-ho. I fem un brindis perquè no volem que se't refredi aquestes mandonguilles. Doncs que vagi de gust. Merci. Adéu. Gràcies. Jordi, mentre tastem aquestes mandonguilles, tots aquests pots cuiners, que hem de dir que va decidir no passar pel bulli, no? Ho has decidit tu, això. Perquè, clar, ha arribat un moment on el currículum havia de dir que havies passat per aquella casa, amb tot el carinyo a Cala-Montjoi i a en Ferran i tot això, però tu vas prendre una decisió personal que era no passar-hi. Però sí, el que passa que això es diu així, que és cert, però són les circumstàncies. Les circumstàncies et van portant a vegades
en un moment donat i sorgeixen quan sorgeixen i en aquell moment doncs, passa una cosa i en un altre moment hagués passat una altra. Jo, què passa? Que jo venia de fer tota la temporada d'estiu, abans et deia que és una feina duríssima, i ho segueix sent. Jo quan parlo amb un cuiner, no, és que, que sàpigues que hora i quart, hora i mitja del dia de neteja, dic, no sé si t'agrada netejar o no, però hora i quart cada dia hauràs de netejar, fins a dia d'avui. No hi ha un equip extern que vingui a netejar les cuines i els cuiners no netegin. De moment això no funciona, potser en algun hotel o així, però aquesta és una realitat. Jo en aquell moment venia de treballar i vaig fer la temporada d'estiu, que era des de Sant Joan fins al setembre, ni un sol dia de festa. D'acord? Llavors, clar, imagina't, amb jornades infinites, d'acord? I clar, el primer dia de festa, mira, si era fan del bulli, és a dir, perquè jo el bulli hi vaig el primer cop a l'any 93, vull dir, encara ningú, dins del sector algú es coneixia, però jo el primer dia de festa me'n vaig al bulli i surt l'Oriol Castro, que havíem estudiat junts, hosti, tal, jo, què tal? I dic, no, al·lucinant, tot pla, bueno, jo imagina't, estàvem platòrics. I em diu, no, que escolta'm, per què no? Diu, si vols venir i tal, i dic, no. Prou de feina. Dic jo aquí no. Dic prou de feina ara. No, dic no, però no, perquè el bulli era molt dur, I dic no volia, no vaig voler en aquell moment. Algun moment has pensat, si tu haguessis dit que sí, que podia haver canviat alguna cosa a la teva carrera professional, vist ara en perspectiva, Sé que és molt difícil. Sí que ho he pensat, sí. Ho has pensat, això? Sí que ho he pensat. He pensat que hagués pogut fer jo al costat de grans mestres, perquè jo la meva trajectòria sempre ha estat, tot i que he treballat en cases molt bones com Casa Irene o com el Joan Piqué en el seu moment, Santa Cristina d'Aro, Jean-Luc Figueres, per exemple, però allò realment, allà és que hi havia el millor del món. I dic, hosti, haver pogut estar allà, no sé què m'hagués succeït. I sempre tinc la impressió que m'hi hagués quedat anys. Sí, que haguessis fet allà unes bones temporades allà. Sí, perquè m'agrada la cuina. I llavors allà era el màxim, amb un estil, però era on passava tot en aquell moment, no? Però, bueno... I se n'ha parlat molt i també, deixa'm-ho dir, i parlaves de l'Oriol Castro, un gran referent, tot l'equip del Disfrutar, però també el bulli va aconseguir una cosa, que això sí que se'ls ha de reconèixer, que es parlés de la Costa Brava, que es parlés de Catalunya, i que es parlés d'aquesta nova cuina catalana que ens ha projectat, i que segurament que aquestes qüestions cícliques han ajudat que la cuina tradicional catalana, avui també, de retruc, estigui on està. També se'ls ha de reconèixer una mica aquesta tasca. Home, i tant, i tant. No, mira, a més, no sé, vull dir, jo formo part d'una generació que nosaltres vam créixer, evidentment tot té les seves parts, és a dir, a França hi ha el concepte d'una gastronomia, d'altíssima gastronomia, de tall clàssic, del respecte per la tradició, diguéssim, i també tenen la modernitat. França és França, en aquest aspecte. I aquí què va succeir? Que aquí, és a dir, quan succeeix això, que apareix el Ferran i el Santi, aquí apareixen dos fars en dues posicions diferents i jo vaig créixer en una generació que m'enriquia d'una cosa i de l'altra, vull dir que va ser acollonant en aquest aspecte. Va ser tremendo. Aleshores, i sobretot el que era molt maco era que es plantejaven moltíssimes preguntes, moltes encara ningú les havia respost, i això va obrir una via d'aquest punt de la creativitat, d'aquest inconformisme. És a dir, mai ha sigut una gastronomia clàssica la que s'ha sentat aquí des d'aleshores. Sempre hi ha hagut aquell voler agafar la identitat d'allò que se'n diu la cuina d'autor, no ho sé, vull dir, tot és relatiu, però hi havia aquesta intencionalitat. I això, doncs, bueno, això després
I quan el que tens aquí, el d'aquí no t'ho resol bé, i jo t'ho dono a tu, doncs pot ser que et caguis amb tot, ves? M'explico o no? I tant. Això també ha passat, però també hi ha hagut coses molt... Bueno, jo no canviaria res de tot això. És el que ha succeït, no... Ha sigut totalment positiu. No, i després hi ha coses que la gent no explica, o que no s'explica prou bé. És a dir, el qui comença a agafar i fa un suquet de peix i amb el brou de peix el fa superbo, fa la cocció de la patata i li cou després només 3 minuts el peix, això ho fa el Ferran amb el sabor del Mediterrani. És a dir, en aquell llibre hi ha molta cuina catalana, en aquell llibre enganxa tot el tema del paisatge i això allà reivindica, i allò és a dir, hi ha un menjar blanc, engranitzat de tomàquet, no sé, és a dir, però serveix per fer-te moltes preguntes relacionant-les a la cuina catalana. Passa que després els del Bulli o el Ferran han tirat cap a un altre corrent. Bueno, fantàstic, doncs hi ha molts que ens hem ocupat de la cuina catalana. I tant, perquè ara que deies això, on és la línia de l'essència d'aquesta cuina tradicional catalana i aquesta línia d'innovació? Hi ha un fil que continua sent cuina catalana, el que es feia en aquell moment de màxima explosió d'aquesta cuina molecular, o ja era una altra cosa? Saps què passa? Que amb la intencionalitat està la definició, no? Jo crec. És a dir, si tu el que tu vols fer és a dir, si tu vols fer cuina mediterrània, per dir alguna cosa, dius, mira, és que hi ha un concepte a mi que m'interessa, que és el concepte de l'entorn mediterrani, i jo tant faig cuina italiana com andalusa, com catalana, com valenciana, com turca, com grega, no? Bueno, doncs tu fas cuina mediterrània. Evidentment, es replega una part de cuina catalana, sí? És a dir, però el que passa que hi ha un moment que has de... Tot això és... En el fons, la importància d'això és només per endreçar una mica. És una qüestió d'endreçar, no? Vull dir, el món... Però ara, sobretot, que es pretén dir certes coses que no són cuina catalana i tal, i bueno, doncs fes el que vulguis. Jo intento acotar-ho d'una manera que a mi em funciona. I jo què dic, què és cuina catalana? En el meu cas, la meva fórmula. A mi em funciona, i crec que s'endreça bastant, que li dic, és un 65% de tradició, un 30% de creativitat, no? I un 5% d'ultramarins. Llavors, el que rebo de fora ho limito molt, ho faig passar molt amb comptagotes, la creativitat, hòstia, som contemporanis, vius en els teus temps, no em vesteixo com una persona del 1912, ni visc en un espai com una persona del 1912, no vull fer la cuina del 1912, saps? A més... Ni la vull fer ni me la menjaria. Hi ha coses que han desaparegut, com deia el Pla ja als 60, que ja no hi ha els llobarros que hi havia abans, i hi ha coses que han aparegut, com jo que sé, com el guaio, per dir alguna cosa. Llavors, bueno, el que passa que després, quan tu plasmes aquesta proposta, l'equilibri ha de poder dibuixar alguna cosa que més o menys pogués entendre el meu avi, saps? Perquè, clar, si jo faig una cosa així, dic, no, això és cuina catalana, i allò, per dir alguna cosa, obris el meu avi i diu, hòstia, jo això no entenc res. Doncs no sé, llavors, que potser acabarà sent així. Amb la qual tampoc jo et dic el que em funciona. No, però és una manera de, com m'has dit, d'endreçar-ho. És que... Els percentatges poden variar una miqueta, però hi ha alguns percentatges que això de la cuina d'ultramarins que m'has dit, o del producte d'ultramarins, ho endreça prou. No? Perquè, evidentment, estem en una societat moderna on ens arriben coses, la globalització, el que has dit tu, ara els camps en algunes ramaderies de Catalunya ara tenen guaio, no? I ara són guaios catalans. Doncs escolta'm, un estofat de guaio de l'Empordà o del Ripollès segurament que serà molt bo. Però això sempre ha passat, o amb els raïms, és a dir, sempre les coses han viatjat. Aleshores, clar, vull dir, anar a buscar la puresa, a mi la puresa com a tal, hòstia, és un terme que no m'interessa, vull dir, jo estic per gaudir, per fer gaudir el millor possible, no? I l'únic que sí amb una orientació i amb una idea clara, no? Vull dir... De fet, Jordi, ara vindrà una pregunta que has esdevingut obligada aquí al primer torn.
hòstia, Sí, és obligada. ets de patir ara. No, gota, perquè amb la línia que portem segurament que et mullaràs i he vist que segurament bueno, estic convençut de que et mullaràs. Aquí vam començar amb l'Oriol Hivern, Sí? capítol anterior va venir la Carlota Clavé, de la Gormanda, Oriol Hivern de l'Isop, i tenim aquesta cosa que ha sorgit aquí al primer torn, que alguns volen fer o entenem que el gaspatxo és cuina catalana, la Carlota, deixa'm-ho dir, no es va mullar gaire, i l'Oriol Hivern té claríssim que el gaspatxo és cuina catalana. Què pensa en Jordi Vilà del gaspatxo, si és o no és cuina catalana? Jo... I vull que et mullis, vull que siguis tu, Home, clar, evidentment. Però si és que no tinc cap problema. Vull dir, pensava que seria una cosa... Encara més. No ho sé, dic... Mira, és a dir, jo dic que les coses són d'allà on neixen. No són d'on es donguin la gana que siguin, són d'on es neix, no? Si el teu pare és alemany, la teva mare és alemana i tu has nascut a Galícia, tu d'on ets? Jo sóc de Galícia. Doncs ja està, de pares alemans. Sí. Aleshores, on neix el gazpacho? Andalusia, no? La zona del sud de la Doncs ja península, està, no? doncs és andalús, no maregem la perdiu. Estem dient d'endreçar les coses... Bueno, Estem dient... no, jo dic, vull dir, hòstia, si el que volem és endreçar i ficar ordre, perquè si no, és a dir, tu pots arribar a fer, però a la meva forma d'entendre, insisteixo, a mi em serveix per endreçar-me jo, però, home, alguna volta li he donat el tema. És a dir, si tu agafes uns espaguetis, que és pasta, però els fas amb sanfaina, i això s'acaba popularitzant aquí, amb la nostra cultura, doncs hi ha un moment que els espaguetis amb sanfaina és un plat de cuina catalana. Però uns espaguetis al pesto, hòstia, no fotem. Uns espaguetis al pesto hem de dir un dia que seran cuina catalana. Doncs per mi el gazpacho és que a més em sembla una falta de respecte cap als andalusos i cap a lo que jo tant defenso, que és l'autenticitat i el territori i el vincle que té, perquè sempre una de les coses que m'agrada dir és que si a mi em venes els ulls i em poses aquest plat, jo podré dir que això és de la teva estimada i meva Girona, d'aquelles contrades, que té una lògica, que té un sentit, val? I que forma part d'això i que és una forma de viure allà. El gazpacho és una forma de viure on viuen amb aquella calor que ara ja ens està arribant aquí. Ells vull dir... Ja fa temps que la gaudien o la patien. Que ja tenien aquesta necessitat del gazpacho. Era una forma de sobreviure a lo que ara ens estem trobant aquí. Llavors, és andalús. Per més, és a dir, no sé, jo sempre dic d'on neix, no? D'on parteix una cosa. Tu no ets alemany si has nascut a Galícia. Ets de pares alemans, saps? I pots estimar molt Alemanya i pots cuinar a casa teva, jo què sé, pots vestir jo què sé, saps? Però tu ets gallec, no? Però aquesta és la riquesa una mica, no? També, Jordi, de la península, per dir-ho d'alguna manera, i és una mica la riquesa del debat, no? És la riquesa del món. Del món. És el que fa la gent, tu fixa't, perquè a més és que aquí hi ha una cosa que es confon, que el que és la cuina tradicional o autòctona d'on pertany amb la cuina casolana. Dius, el gazpacho pot formar part de la cuina casolana catalana? Evidentment que sí. Sí, evidentment, igual que l'hamburguesa, igual que el ketchup. Comences a obrir les neveres de les cases ara d'aquí fins a casa meva i el que més trobaràs serà ketchup. I dius, forma part de la cuina casolana de la gent de... Sí, no et diré que no. D'on és el ketchup? Doncs és americà, no? Vull dir, no sé, d'on és... No sé, és que... O sigui, el gazpacho seria la cuina dels nous catalans que estan instal·lats a casa nostra, no? Com serien els meus pares en aquest cas. Jo vinc de pares andalusos on el gazpacho, des de fa un mes enrere fins a finals de setembre, era com una beguda que es consumia tots aquests mesos. Jo l'he consumit des de petit. Jo soc del Baix Llobregat i allà jo he consumit des de petit pestinyos i rosquilles i polvorons i forma part d'allà on he nascut, d'aquesta amalgama i d'aquesta riquesa, i absolutament, i soc, superfan, si és que no té res a veure, però a l'hora d'intentar, en aquest sentit, vull dir, però d'endreçar una mica, perquè, i deia abans que, si tu et fixes, ara el Bad Bunny, que
tio del segle XXI, que a mi em costa ja arribar-hi, que tal, que hi ha coses que no em desagraden. Però tu fixa't el que reivindica, com reivindica lo local. I tant. Com quan ve aquí i diu aquell personatge, aquella granota que va sortir, diu, escolta'm, que aquí m'han dit que es menja paella i que es menja la truita amb molta ceba, i que has de menjar els calçots. Hòstia, I tant. vull dir, no Reivindicar el local. estem dient... Llavors, clar, ell va aquí, vol els calçots, i ara en farà el concert, no sé on deu estar fent el concert, i voldrà, doncs jo què sé, una amanida de col. No? No sé. Jordi, ara en aquest moment de l'àpat, ja recta final, abans d'anar als dolços, ara sí que vull conèixer aquell Jordi més personal, no? Com és en Jordi quan surt de la cuina? Quan baixa persiana? Quan ha tancat ja el comandero i diu, escolta'm, això, avui hem acabat el dia. Hobbies, no hobbies, esport... Sí. Bueno, doncs he anat esdevenint una persona una mica solitària, diguéssim. Recollida amb tu mateix? Sí? Una persona... No, recollida no sóc una persona recollida. No, al contrari. Vull dir, em poses en un entorn i de seguida... No és una... Però sóc una persona que la meva dinàmica és que m'agrada, m'aixeco, faig esport normalment, o me'n vaig amb el gos, m'agrada molt anar a Collserola, ara han tancat Collserola, però jo 4 cops a la setmana anava a Collserola a córrer amb el gos, no? Al no poder córrer, doncs ara, allò, els quilos... però en qualsevol cas m'agrada aquest moment saps? La companyia del gos, sol, tranquil·lament, natura, m'agrada molt vull dir, estar amb mi mateix, estar tranquil. Llavors entro a la feina, comencen a haver-hi els problemes, a cap del dia doncs, acabes esgotat i recollida. Aquest és el dia a dia. Després, i m'agrada així, vull dir, a més és que no paro a la tarda, com que tinc més d'un restaurant, la botiga del bar de cuina, càtering, tot una mica, doncs vulguis que no, estàs sempre amb el cap que no et para. I això és l'única cosa que m'emprenya, el no saber, és a dir, tinc la gran sort que m'he dedicat a una cosa que m'agrada, que m'encanta i que em motiva, però el preu a pagar és que estàs allà sempre. És una de les coses que l'ofici et pren de la teva vida, no? Aquesta part de Aquest ofici, tu pots fer un ofici, aquest ofici des del començament, però de tota la vida, tu pots fer 7 hores al dia o 8 hores, anar a un hotel, fer només esmorzars, horari seguit, és a dir, si hi ha per tot, és com tu te'l prens. I a mi, però bueno, la Carlota, l'Oriol, és igual, estem allà i ens agrada i això i fa que no paris, i d'alguna forma estàs allà. Llavors, què passa? Que el meu hobby, a part de fer esport, que a mi m'agraden molt els esports de pilota, però amb aquest ofici, els esports de pilota, que és a dir, en grups, van desapareixent, per temes lesions, però sobretot per tema horaris. Aleshores, has de buscar esports individuals. Aleshores, jo he anat fent sempre esports individuals, la música, m'encanta anar a concerts, però, és a dir, tal com m'ho he pres, aquest ofici m'ho he anat prenent tot. Hores d'amics, concerts de música, oci, i tinc sort que tinc una dona meravellosa que em comprèn, que ha crescut amb mi i em sap portar en aquest sentit, perquè si jo, és a dir, si ella se'n va a Lleida i em quedo sol, el que faig és seguir treballant. Clar. Déu-n'hi-do, Jordi, ara ho has verbalitzat, què d'importants són les dones, en aquest cas, en aquest costat, per la teva dona, l'home que té al costat, però què d'important, estem parlant de tu, la dona que tu has tingut al costat en aquest recorregut, en tota aquesta muntanya russa que ha sigut la vostra vida professional. Sí, ha sigut hem treballat sempre superbé, com un equip, és a dir, com un equip, dic, des de, en certa manera, a la feina ens hem professionalitzat molt, vull dir, en aquest aspecte, i després, a nivell familiar, quan vam prendre la decisió de tancar caps de setmana
i de que ella deixés de venir als vespres per atendre el més important que tenim a la vida, que és la família, no? Jo tinc una família molt unida. Aquest diumenge mateix doncs, érem 12 o 14, però ens juntem 17 perquè som 5 germans, estem tots molt ben relacionats, vull dir, amb els nebots, és a dir, és el que més feliç em fa. Sí. És una de les coses que, malgrat aquest ofici, has pogut, no?, mantenir aquesta cohesió, no? Perquè l'ofici, evidentment, deies això, m'ha tret hores d'amistats, de concerts, una part de l'oci. Clar, la part de l'oci dels cuiners moltes vegades està fora de la resta de mortals, no?, pel tema horari. Però ser capaç, i això t'ho dic des de la vessant, des de l'altra barrera, ser capaç de cohesionar la família i que tota vagi a una amb les hores que hi dediques a l'altra passió teva, que és el teu ofici. Bueno, mira, et dic una cosa, perquè ja que dius no, que siguem... És a dir, a mi va haver-hi una persona que era un impulsor de la gastronomia, que va fer molt juntament amb el Ferran i altres cuiners, però era un crític gastronòmic molt... estimat per pocs, odiat per molts, respectat per tothom, que era el Rafael García Santos, no? I jo sempre m'hi vaig dur bé, però ell què feia? Que ell agafava gent jove, potenciava molt el jovent i el talent, i ell tirava, no? I a mi em va tirar, em va dir, hòstia, no, és que tu pots ser un número 1. Potser jo li va dir això a 40 persones, no? Però jo me'n recordo que li vaig dir, jo és que no vull ser un número 1, saps? Dic, perquè no veig ningú dels que són número 1 que siguin feliços. I jo vull ser feliç. I quan vam obrir la Brevadero, tant és així, que ho vam obrir amb la meva dona, i una altra persona em va dir, no, però tu vols jugar amb tot això. I dic, jo no vull jugar res, dic, jo estic aquí, estic cuinant, feia tan bé com podia, que era poc en aquell moment, perquè no ho sabíem, però perquè és com ho deia el Cruyff, no? És un joc d'errors, vull dir, la cuina és un tema que estàs minimitzant constantment l'error. És a dir, tu treballes per una cosa que ha de ser perfecta, però el xai és més gran del que voldries, el foc s'ha pujat... És a dir, és tot una... Llavors, d'allà ha de sortir alguna cosa molt semblant a una cosa que sigui fantàstica, però es dona aquest fet. I a mi això m'encanta, però jo fugia de buscar tota aquesta història, el jugar, el voler anar... Però la il·lusió... La il·lusió t'ha portat. M'ha portat, em domina. Clar. És a dir, la il·lusió em domina, en certa manera, i ho segueix fent, i benvinguts siguin els reconeixements, però no és el leitmotiv de fer la teva feina, no? Mira, estaria més benvingut sapiguent que tinc el restaurant ple d'aquí un mes, saps? I la majoria de restauradors anem, si no el dia, a la setmana, per exemple. I ho canviaria per tots els reconeixements, saps? Vull dir, tu sapiguer que la setmana que ve, per dir alguna cosa, no tens el restaurant ple i tens un equip de 24 persones, és a dir... Això sí que amoïna. Això sí que amoïna. Jo, si pogués ara trencar els reconeixements en trossos i comprar ocupació del restaurant per estar tranquil, els tornava tots. Saps? No, ara, evidentment, no és una mala notícia. Quan tens un reconeixement, doncs és una bona notícia, està clar. L'entomes, però... Sí. Estem en un moment on les xarxes socials, Jordi, estan a l'ordre... Quina és la teva relació amb les xarxes socials? Amb l'Instagram, amb aquestes xarxes, aquestes més noves, TikTok i tot això? Tens una relació fluida amb aquestes xarxes? No, gens. És a dir, jo l'Instagram no el miro, vull dir, no sé ni el que pengem, hi ha una persona que ho fa amb bon criteri, algun cop sí que... Tu estàs tranquil, ho tens delegat i estàs tranquil. Estic tranquil, faig uns vídeos que jo després ni els veig, no sé com surten ni com es fan, saps? Però ho faig perquè és això, perquè hem d'anar veient una miqueta com anem entenent el món, no? Si vaig encaixant o en vaig quedant molt lluny. I després de xarxes socials doncs no miro res. Sí que m'agrada tafanejar una mica a X, no? A la xarxa X sí que hi trobo coses interessants, evidentment et va entrant i has de saber discriminar, i em passa com qualsevol, que et trobes fent allà l'idiota mirant el que no vols estar mirant,
però també és veritat que per un altre costat, bueno, puc... Sí, la xarxa X és aquesta xarxa que t'informa, no? Que les persones que tu segueixes, que han fet aquella piulada aquella reflexió... Sobretot m'aporten esperit crític amb alguna, saps? Aquell punt d'esperit crític sense filtre, sense... no? Això també, bueno, tinc allà. Perquè tu creus que, per exemple, això que ha succeït a Instagram, que és la xarxa possiblement més vinculada a la gastronomia, segurament, estic convençut que és la xarxa més vinculada a la gastronomia. Tu creus que, per exemple, la cuina catalana ens ha ajudat o la banalitza? Ajuda a la gastronomia o la banalitza també inclús? No, jo no ho sé, jo no soc... Això ja, diguéssim, dir-ho amb la gastronomia, t'ho podria dir igual que en el món de la moda. És a dir, passa de lo que jo sigui especialista. És un tema de xarxes socials que la meva opinió quina és? Bueno, que és un món, és a dir, venim d'una revolució tecnològica, és una de les coses com el que no havia passat mai a la vegada, a part del Covid, que també ha vingut, ha sigut un fenomen que ara ens ha vingut de cop a una velocitat tremenda i això està impactant amb nosaltres d'una forma molt bèstia. A partir d'aquí, quines conseqüències té això? No en tinc ni idea, ni psicòleg, no soc metge, no puc dir. El que sí que passa és que aporta coneixement. El que passa que hi ha molt de soroll, és un excés, és a dir, hi ha coses que a mi, diguéssim, que em trenquen una mica, no? Diguéssim, quan aquell fet que tu dius, aquell moment que teníem de parar a menjar, que era un moment de conversa, que era un moment de compartir, de fer una pausa i de tal, que es converteix en un moment a dia d'avui d'un tàper amb un fluorescent, amb la gent amb un mòbil, fent-lo mover. És a dir, jo quan estem allà a la feina, quan parem de menjar, aquells 5 minuts 10, tothom està amb el mòbil i fent una cosa amb el dit, aquell moviment. És tothom. Llavors jo dic, hòstia, ara, molts estan veient coneixement, estan veient coses de cuina catalana, vull dir, jo crec que és un accés, és una onada molt gran. Jo com a cuiners, el Ferran Adrià va ser una onada molt gran, com ens va revolcar tots, no, diguéssim, i d'allà vam anar sortint... Van sortint els que van poder... Vam tragar més aigua, menys aigua, però, home, va ser un plaer surfejar aquella onada, no? Aleshores, ara mateix tecnològicament hi ha una onada que ens està revolcant, no ho sé, però bueno... I parlant de futur, Jordi, com veus el futur de la restauració, més per la part que et toca, més de la restauració barcelonina, però en general com planteges aquest futur, no? Perquè moltes vegades fem aquesta reflexió, no, el menú de migdia s'acabarà, com veus tu el futur d'aquí 20 anys, 30 anys? Malament. No. Sí? Estàs en aquest punt de veure malament? No, jo, és a dir, els que fem coses i que no podem deixar de fer-les vol dir que som optimistes. És a dir, en el fons veiem que el món, i a pesar de tot, ara hi ha molt més producte ecològic, ara la gent coneix molt més, ara, a pesar de tot, vull dir, no, el món sempre podríem dir que ha anat evolucionant, no? Hòstia, dius, ara, justament que sóc jo, el tio que ja té 50 anys, ara comencem anar enrere, allò que ja deia, no, allò que et deien els avis, és que què feu fent això? I tots hem sigut millors que els nostres avis, cert? Doncs jo penso que segueix això, aquest equilibri segueix, o vull pensar que segueix succeint. Però hi ha un canvi important, hi ha canvis importants. És a dir, mira, la restauració, l'alta restauració a Barcelona està tocada, això ho penso, els restaurants estem quasi tots a mig gas, és a dir, no estem treballant, som molts, són molt cars, la cistella de la compra ha augmentat molt, veníem d'estar-ho retenint durant molts anys, tot això, vulguis que no, des del Covid ens hem anat aguantant, però hi ha un moment que no ho podem aguantar, que ningú es pensi que els restaurants que valen no sé quants calés, és a dir, és molt difícil perquè, a més, hi ha unes condicions laborals que s'ha avançat en positiu, que abans es treballaven 12-15 hores, ara són 8, amb la qual cosa no pots assolir aquell nivell de perfecció i aquell entusiasme amb allò, perquè és a dir, el nivell d'entusiasme ha baixat de la gent, té altres coses a fer, no?
Jo ho respecto, però això és una realitat, no? Però això després se'n ressenteix això, diguéssim. I aquest és un punt. Estem en un moment que hi ha una classe mitja empobrida, és a dir, no aspira a ser rica, sinó que intenta dissimular que no és pobra, amb la qual cosa aquells restaurants d'alt nivell també se'n veu afectat. En positiu, et diré que hi ha una classe de restauració mitja que ha millorat molt respecte a fa 30 o 40 anys. És a dir, aquella restauració d'anar a menjar alguna cosa, podríem dir que han sorgit moltes cosetes que a un lloc pots anar a menjar, doncs, no sé, t'ho diré d'una forma molt poc, però, és a dir, hi ha unes pizzeries molt bones a Barcelona, hi ha unes hamburgueseries molt bones a Barcelona, hi ha uns... De cuina catalana costa més, però diguéssim, llavors hi ha un acontentament perquè el tíquet d'oci, que la gent el té de diferent color, no? Lila, marró, blau, però aquell tíquet d'oci, què passa? Que si tu te'l gastes d'una tacada en un restaurant... Amb un àpat, hòstia, et falten hores d'oci. En canvi, si el fracciones amb 4 de 60 o de 70 o de 50, saps? Val, ara, evidentment que hi ha gent que no pot anar ni a un de 70, també succeeix, evidentment, però estem parlant d'oci, no estem parlant de necessitat, estem parlant de que anem a un restaurant perquè ens ho podem permetre, d'acord? Doncs aquí diguéssim, la gent prefereix fraccionar-ho amb més hores d'oci que li cobreixen 7 o 8 àpats. A més, és més fàcil de compartir amb amics que tothom ho puguin assolir. Des d'aquest punt de vista, doncs, bueno, hi ha un punt que tots aquests canvis estan ara i hem de veure com funcionen. Als migdies, el restaurant del migdia no ho tinc tan analitzat perquè no m'hi dedico, però està clar que el model americà s'està imposant, que és el del estem treballant, parem 20 minuts, mengem alguna cosa ràpid, benzina al cos, ens alimentem i cap a casa, veritat? Doncs clar, tot això amb la realitat del restaurant de migdia, de menú, que vivia sobretot del migdia, s'ha d'adaptar d'una altra manera. Vull dir que d'aquí 30 anys, hòstia... Déu dirà. Ui, com han anat aquestes mandonguilles? Boníssimes. Sí? Molt bones, Per part meva, boníssimes. Sí. L'expert en cuina catalana i defensor de la cuina catalana, què en pensa, Jordi? No, m'han encantat. Sí? Ai, que bé. M'han encantat. Que bé. Teniu lloc pel postre o què? Sempre hi ha un forat pel dolç. Sempre. Amb dolç i amb un xarrupet de Dona'm el plat, Jordi, cap aquí, que ara el conarem cap allà. Sí, descarreguem. Ai, em sembla fantàstic. Mira si són cuineres d'aquestes avesades a sortir amb els clients, Jordi, que es porten el seu plat i tot. Home, és que avui ens quedem. Us quedeu a taula, em sembla fantàstic. Feu una mica de companyia, que es veiem molt sols. Que hi va haver una època que sortíem els clients i eren aquells anys en què la gent es fotia gin tònics. I la cosa s'allargava. I clar, jo m'assentava i em fotia un gin tònic. Llavors era el teu dia de celebració, gin tònic amb tu. Demà, l'altre, amb fulan. I clar, va haver un moment que vaig tindre que parar, Perquè, clar, tu cada dia estaves allà. Jo cada dia, clar. Jo ets el comensal que cada dia estava allà. Ara. Cafetó també preneu, no? Sí. Sempre, cafè sempre. Cafè sol. A més, del Cafè Di Francesco. Fantàstic. I boníssim. No, i a més, Jordi, ens ho han fet bé, perquè no, clar, jo no sé si tu prens sucre, si no cal, que no? No prenc sucre. Amb un bon cafè... Amb el cafè no prenc sucre. No, jo tampoc. Jo amb el cafè, que ara el prendré, i de fet, Jordi, veig que feies un cop d'ull. La coneixes? La ratafia, no l'estava mirant, no la coneixia. Doncs Sant Quirze de Besora, ratafia Bosch, i a més avui és festa major, perquè avui aquí ne fem. La reserva. Això és festa grossa. Això és garantia. Són paraules grosses. Ets de ratafia, Jordi? No gaire. No gaire. No és una beguda que... No, tot lo dolç no... Doncs... Home, aviam, tot lo dolç, amb licors dolços, amb aquests entorns de menjar un postre dolç, sí. Gràcies. No, però està bé. Escolta'm, és que... Sí, un xorropet. Jordi, serveixa'm una miqueta? Sí, no pateixis si taquem l'estovalla, que la Gemma ja té contractat el servei de bugaderia. Perfecte, així. Doncs... Molt bé, gràcies. La ratafia, més enllà de postre, mira, ara t'explicaré. Gràcies. Ara, mira, tingué les mandonguilles a taula com hem tingut. L'altre dia, aquests sopars d'estiu que cal alguna cosa calentona perquè es reconforti, vaig fer unes mandonguilles amb salsitxa a la ratafia. Amb aquella picadeta, amb aquell sofregit de ceba, aquell brou de verduretes, però abans de tirar aquell brou de verduretes,
un got molt generós de ratafia bosc. Doncs I ja van ens les quedar de faràs got. algun dia, sí. eh? Això Això esteu queda pendent. convidadíssims. Això allà a Girona són punyeteros amb aquestes coses, perquè, Total. sí, perquè hi posen allò i amb això s'arreglen molts sofregits. S'arregla molt sofregits. La vida s'arregla d'una altra manera. Escolteu, bona. aquí hem vist que Sí. un postre rústic, Sí, totalment. figues confitades amb un almíbar lleuger de fontanilles i un carquinyoli d'avellana. Sí, Exacte. exacte. Bueno, aquest crumble, no, ara en diríem crumble, no? D'això, d'aquest esparracat Bueno, de... Jordi, picadet. com li diríem a un crumble de carquinyoli? Mira, veus, és el que dèiem abans. A vegades, jo intento a vegades fer coses rares, perquè estic fent un carpaccio i li dic pla de gamba. Per no dir-li carpaccio com a tal. Per intentar, però sí que és veritat que igual que una mousse és una mousse o un crumble, al final té unes característiques concretes i és el que és, no, diguéssim, però si no és una sablé, per exemple, que és el nom francès, no, diguéssim, d'un altre tipus de galeta que s'esmicola, no, molt més finament, diguéssim, perquè sablé vol dir sorra, no, si no tinc mal entès, en francès, i és aquesta textura sorrosa. Però, i crumble, doncs mira, crumble de carquinyoli, però si és un carquinyoli és cuina catalana, no? I tant. Carquinyoli esmicolat. Deixem-ho així. Sí, home, i a més, No, bueno, mira, fantàstic. carquinyoli esmicolat. Exacte, el bategem. A més, està fet amb avellana de Brunyola. No és que ho hagi detectat, que l'avellana és de Brunyola, però sé qui ha fet el carquinyoli i sé que està fet amb avellana de Brunyola, que és una meravella. I a més, amb aquesta figa confitada, no sé si estaràs d'acord. Has tastat la ratafia, Jordi? L'he tastat, està molt bona. És molt bona. Jo sóc molt de ratafia, però quan es treu l'ampolla de ratafia reserva, la cosa canvia. Vosaltres sí que sou de ratafia, no? Sí. Ens agrada. Bueno, jo crec que Jordi són una mica de tot, ara. Ja. Anava a dir això, de fet. Clar, Som una mica estem en de aquest moment de l'edat, de tot me refereixo, de que sortiu, gaudiu, Sí, són de corpinat, important. també, també. Quina edat? 20? 25? 24. Important que aquest jovent, Hòstia, home. amb moderació, begui aquestes begudes nacionals, eh? Com no has de ser de... I mira, amb aquesta... Bueno, anava a dir... Digues, Jordi, digues. Home, dic que també tens una edat que si no tens tota la moderació del món tampoc passa res, home. Home, que no passa... Vull dir, i si no veus millor, però és una edat que s'ha d'anar per totes. S'ha de testejar, és una edat per testejar. Clar. Has Jo d'explorar. ja estic fent... Clar, jo ja estic fent... Saps què deia el Fermí Puig? Què deia en Fermí Puig? Fermí Puig deia que ell, quan era jove, quan feia un plat, sempre li faltaven coses. Diu, i a mesura que van passant els anys, em van sobrant. Ah, És veritat? I això a vegades, doncs, bueno, passa una miqueta amb tot, no? Dic jo. Però quin seria el teu postre preferit? Que has dit, no soc molt de dolços. No soc molt... És a dir, aviam de a mi el que m'agrada és el xocolata. Ai, mira, és del com meu ella. equip. És a dir, a partir d'aquí, amb el però després... És que a mi m'agrada tot. Sí. M'agrada tot. Però no soc molt de dolços, de licors dolços, o de begudes dolces, o de... És a dir, o de amb la cuina salada que hi hagi el dolç El dolç, ja. marcat. No t'agrada Si hi ha la un punt... combinació de dolç salat? No hi soc... Bueno, no em molesta, És a La dir, cuina estrada catalana, per exemple, té aquesta combinació de dolç salat. aquí Vale. sí, a la aquí sí, catalana aquí sí. Bueno, aquí és, som una aquesta, excepció. és aquesta dolçor que no és una dolç de sucre, no? Clar, Que és allò, ja, això és aquella veritat. orellana, no? Sí. Aquelles panses, aquells... Bueno, Sí. el pinyó no és dolç, però bueno, queda amb aquella amalgama que li dona aquell toc. Sí, a mi m'encanta. Sí, amb aquesta part sí, saps? Però... Ja us avanço que no sé si esteu a la xarxa X. Coneixeu la xarxa Sí, X? i La tant. coneixeu i sou Sí. com a tal a la xarxa X? Jo és que tinc un problema, no puc entrar. Tenia una compte i ara no... Però això és un problema a dia d'avui? No, me'n creo una altra i ja està. Clar, home, L'únic que ho estic ho procrastinant. dic perquè us heu de fer un compte X perquè és l'única xarxa que tafaneja en Jordi i perquè us vegi tot això que foteu a xarxes, Ja. totes aquestes receptes de cuina catalana. Després li ensenyeu, Després li ensenyeu una mica tot després ensenyem. el que feu. És de l'Instagram. sí. Fes una mica el tafaner perquè des de la joventut hi ha aquesta part de que hi ha un Clar, és que a la xarxa oasis on algú defensa la cuina Bueno, catalana. penjar vídeos. Sí, Sí, que però això que dèiem, no? Que no tot està perdut, que ja veurem què passarà d'aquí 30 anys, però per sort la cuina catalana té aquest jovent que se la creu, la defensa i la divulga una mica
aquest manual d'autodefensa doncs està causant efecte. Està causant efecte. Home, per això el vam fer, Vull dir, vam fer perquè causés efecte, no? Per dir, vam aixecar una mica la mà i vam dir, escolteu, que tenim aquí un argumentari, tenim una tradició, vull dir, és que... I això era per... A més, el repte era fer-lo atractiu pel jovent. No? Vull dir que... Sí. Farem una cosa, si us sembla bé, i això és totalment improvisat, després la directora em renyarà, perquè com jo improviso molt, però aquest manual, si et sembla bé, crec que li cal una altra refrescada. Li farem arribar un manual d'autodefensa de la cuina catalana a aquestes noies Per suposat. i que l'expliqueu. Encantadíssima. I que el defensem. Jo crec que s'ha de fer, perquè des d'aquí del primer torn estem convençuts que això s'ha de fer, però crec que seria important. Gemma, m'autoritzes? Fantàstic, ha aixecat el dit cap amunt. No m'ha sacrificat encara, Jordi, o sigui que el farem perquè que d'important és que aquest jovent vagi al mercat, vagi a les nostres peixateries, vagi... Bueno, tot això que esteu fent, crec que és important. Sí, perquè aquest manual, és a dir, no només va de cuina, sinó que és a dir, el que reivindiquem des d'aquest manual és una forma d'estar al món, que és la nostra, i que és molt més bonica del que el món d'avui ens fa viure. De les presses, l'accés a aquest d'informació, vull dir, l'Instagram és meravellós, el problema és que està pensat perquè et quedis allà enganxat. Llavors aquest manual va dir, escolta, parem una mica, dedicar-li temps a una cosa, a una altra, una miqueta reivindiquem-nos amb el que som i com volem ser. Però per fer això hem de lluitar, perquè el món si no ens porta cap a un altre costat. Estem en aquella recta final i estem enyorats, perquè ara quasi bé que a la família de Bosch els hi havíem d'haver dit que ens enviessin una ampolleta de ginebra, que també fan ginebra, fan la ginebra Ter, amb aigua del Ter, perquè passa el Ter per allà mateix, però bueno, avui no serà el dia. Però Jordi, un restaurant on sempre tornaries, quin és? Hòstia. Complicat. És que... No, d'aquest, on sempre tornaries. Sé que et poso en un compromís, però aquell restaurant... No cal que sigui de Barcelona, que tu vaig de camí a València i paro allà sempre. Mira, jo us dic un restaurant que no se'n parla prou, que és el Marge, a Badalona. El Marge, a Badalona. El restaurant al Marge, a Badalona. Són amics, més que una altra cosa, a part que hem treballat conjuntament i tot plegat, però és que és d'una finura, d'una delicadesa, d'un carinyo, que és un restaurant que sempre hi tornaria, per exemple. Jo l'altre dia vaig estar a punt d'anar-hi, amb la meva mare, que és de Badalona, també em va dir, hem d'anar a aquest restaurant. Fes-li cas, doncs sempre fes-li cas a la mare. Si va dir que heu d'anar-hi, sempre fes-li cas. I a mi. I a Jordi també. I a tu. També. Ja et diré què em sembla. Amb els restaurants, no, amb els restaurants, però sí, és el... Un d'aquests que cal posar en valor, que cal posar en valor. Sí, vull dir, clar, et podré dir, jo què sé, però vull dir, evidentment, puc parlar dels casals o puc parlar, mira, tant de cuina catalana que diem, jo el restaurant que més vegades he anat del nivell a Barcelona és el Dos Palillos. Dos Palillos. Allò és un restaurant que... En Rauric. Mare meva, saps? És el restaurant que més vegades hi he anat. Després hi ha molts altres que ja sabem quins són, però... Al Marge, ens quedem amb el Marge. Al Marge, quedem-nos amb el Marge. I anar a Badalona també està bé de tant en tant. Home, que sí. Sí. Exacte. Jordi, un plat que mai et cansaries de menjar, quin és? Aquest que és recurrent, que dius... Pa amb tomàquet. Fantàstic. Ai, m'encanta. Fantàstic. Pa amb tomàquet, aleshores ho considerem un plat. Mare de Déu. Sense res. Mare de Déu. És a dir, és allò recurrent que dius no haig de pensar ni me l'haig de... I quan fots aquella queixalada, quina alegria que dona, És allò que com reconforta, Amb un bon oli. Amb un bon oli. Amb un pa amb tomàquet. Sí. Clar, després, home, te l'acompanyo ràpidament amb una truita o amb unes sardines a la brasa, per exemple. Fantàstic. Allò, sí. Li va tot. Per exemple. Un ingredient imprescindible. Quin és aquell que mai falla, que mai falta, que l'has de tenir, que et fa... Quin és aquell ingredient? És un ingredient /producte, perquè per mi és l'únic, és dels pocs que compleix aquesta condició, que és l'ou. M'agrada. L'ou. No me l'esperava, aquesta. Ja. L'ou, perquè és a dir, és un producte com a tal, un ou ferrat, és una truita, però quan fas... És una quarta gamma, no? Que només has de... Sí, no? És perfecte, és una esferificació abans de l'esferificació, no? Nutritivament és el... Una bomba. És a dir, si me'n vaig a una illa deserta, dona'm una gallina que faci ous.
Uau, no, molt bona resposta, Laura. No, clar, vull dir... La començaré a utilitzar quan em faci la pregunta. Bueno, doncs això. Nou, fantàstic. Sí. I tantes alegries que dona l'ou. Sí. I aquí vull que et mullis, però que et mullis de veritat. Un cuiner que admires. Un. No em diguis, una retaïla de noms de cuiners, eh? Ha de ser el cuiner que tu admires. Mira... No, és que n'hi ha molts, hòstia, és a dir, deixarem de banda els d'aquí per no entrar en comparatives, perquè Vinga, doncs em sembla bé, un. Jo he crescut admirant aquesta generació, però si hi ha algun cuiner per mi inspirador és Michel Bras. El Michel Bras, no? Que va ser una persona capaç d'anar per un altre costat quan la gent anava cap a una direcció, que va fer màgia amb un entorn teòricament poc favorable, no? I que del tel de la llet va tocar el cel, per dir alguna cosa, no? Entre altres. I després va ser capaç de fer una cosa que en diem el colant, no? O la garguillú, que és l'amanida de no sé quants sabors. És a dir, clar, saps? Sí, és que algú algun dia va fer un colant. Que ara no ho tenim interioritzat. Algú algun dia va fer un colant, eh? És important, això. És a dir, algú va fer certes preguntes i va trobar les respostes. I tot allò, Michel Bras en aquest sentit, sí, per exemple. Família, jo crec que acabem d'una bona manera. Veig que a en Jordi encara li queda. Vosaltres també. Jo m'he tornat a servir. Perquè aquesta repetia... Bueno, me'n queda, però sí que el que més n'he begut, perquè no m'ha... És que m'ho posa tot molt ràpid. Doncs acabem aquest brindis amb la reina de la sobretaula, com és la ratafia. I jo crec... Com era el restaurant de Badalona que has dit? El Marge. Muntem una taula de 4? Home, Si ens anem cap allà, Jordi? Home, però ja...